Bé, aquí teniu el resultat del gos, del dàlmata, passat. Fixeu-vos que en aquest cas la pantalla és de dos colors, la franja superior és groga i la inferior és blava, per això es veu el gos a dos colors, vale? Això és indiferent, d'acord? És perquè la pantalla està feta així a dos colors i ja està. Fixeu-vos com salta, és quan neteja i quan salta la imatge, per això aquesta mena de freqüència que hi ha, d'acord? Si no poséssim el netejar ni el temps, doncs evidentment acabaríem tenint un munt de línies sense cap mena de coherència, d'acord? Per tant, important posar el bloc del temps del radar i després el de netejar, i així amb qualsevol imatge podeu jugar i posar-ho a les pantalletes, que queda, la veritat que queda molt bé.